Més de 350 participants van omplir Corró d'Amunt tot un cap de setmana en la seva 8a edició del Gran Premi Massi Copa Catalana Internacional Memorial Toni Costa, la segona prova del calendari després de Banyoles. La primera contrarrellotge de la temporada va començar amb un gran èxit de participació, ja que 190 corredors s'aplegaven dissabte 21 de març a la tarda a Corró d'Amunt. La contrarrellotge és una prova que consisteix en donar una volta a un circuit de 4 quilòmetres en aquest cas, i la sortida es dona de forma individual cada 30 segons. De cara a la classificació general del Gran Premi Massi Copa Catalana Internacional, puntuen totes les contrarrellotges individuals, 3, i totes les curses de ral·li menys una. Aquest any el circuit de Corró ha tingut algunes modificacions i s'ha convertit en un circuit més tècnic i revirat en alguns trams. A la contrarrellotge es feia mitja volta al circuit de ral·li i aquesta prova la disputaven totes les categories, menys els cadets i les fèmines cadets. Les primeres en sortir eren les fèmines a les 15:45 hores i la que marcava el millor temps era Anna Villar del Massi amb un temps d'11 minuts 51 segons. Les tres fèmines que arribaven després, Sandra Santanyes, Cristina Mascarreras i la sueca Elensen, ho feien en 12 minuts 7 segons, totes tres al mateix segon. Es va haver de recórrer a les centèsimes per saber el podi que finalment se l'han endut Sandra segona i Cristina tercera. Difícil per ser una crono, però molt maco. I només esperar que demà surtin aquests bons resultats i continuar en aquesta línia per lo que queda de temporada. A continuació de les fèmines sortien els veterans 50-60, els veterans 40, els màsters 30, el júnior, el sub-21, sub-23 i èlits. En categoria masculina, Marc Traité aconseguia completar la volta de 4 quilòmetres amb un temps espectacular de 9 minuts 46 segons. Israel Núñez quedava en segona posició a només un segon de diferència i completava el podi el francès Marc Colom en 9 minuts 48 segons, a 2 segons del guanyador. Personalment m'ha anat bé, molt bé, no em puc queixar, he guanyat, però tot i així, durant el sofriment no me'ls tenia totes, no? Anava posant peus i anava dubtant de mi mateix. Després de la contrarrellotge de dissabte, amb un gran èxit de participació i un bon dia, tocava la prova de ral·li a Corró d'Amunt amb un circuit revirat, tècnic i divertit enmig del bosc. Aquesta competició rebia el nom de Memorial Toni Costa en record d'un component del Club Ciclista Corró d'Amunt, el club local que, amb una gran afició, organitza cada any una de les proves del Gran Premi Massi Copa Catalana Internacional. La primera sortida es donava a les 10 del matí amb les fèmines èlit i sub-23 a primera línia de sortida, a punt per completar les 3 voltes al circuit. A les 10 també sortien els júniors, els màsters 30 i els veterans 40, que també havien de completar 3 voltes al circuit de 8,7 quilòmetres de Corró d'Amunt. Després de 3 voltes al circuit, Anna Villar arribava amb 1 hora 22 minuts 13 segons, en segona posició Sandra Santanyes amb 1 hora 23 minuts 33 segons i Cristina Mascarreras amb 1 hora 23 minuts 55 segons. Aquesta victòria permetia a Anna Villar vestir el mallot de líder del GP Massi Copa Catalana Internacional per primera vegada aquesta temporada. La carrera dels júniors va anar molt ajustada i els 5 primers corredors entraven a meta al mateix minut. Es va decidir tot a l'última volta on Josep Nadal va treure uns metres al seu perseguidor Daniel Guasch, que entrava a meta a només 3 segons. Completava el podi Carles Sabadell a 12 segons del primer. En Màster 30 s'enduia la victòria indiscutiblement Francesc Xavier Carnisser. En veterans 40 sortia Francisco Javier Salamero amb el mallot de líder de la seva categoria i era també el que s'enduia la victòria amb claredat després de marcar un temps espectacular d'1 hora 16 minuts 55 segons, igual que el segon Màster 30 després de donar 3 voltes al circuit. Era el cadet de primer any Jordi Quintanes el que s'enduria la victòria amb un temps de 50 minuts 11 segons. En veterans 50-60 seria José Palomino el que finalment pujaria al primer graó del podi. En fèmines cadets ho feia Miranda Agustí i en fèmines júniors la balear Maria Elena Amorós.
el Club Ciclista Corró d'Amunt ha aconseguit amb la seva tasca d'any rere any un reconeixement molt important de la prova de Corró d'Amunt dins del calendari, consolidant així la seva aposta pel ciclisme en general i el BTT en concret.